Ara passarem a les zones d'interior. Això és el que seria la zona d'estar. I farem, si se donen compte, les peces, sí que hem volgut, totes les peces estan fetes amb cartó, una sobreestructura d'alumini. És a dir, una de les maneres també d'agilitzar la construcció, que ha sigut bastant ràpida, ha sigut el crear amb material plador tot el tema dels envans. També hem intentat d'alguna manera que la distribució, l'espai que distribueix, és a dir, l'espai servidor fora molt menor. És a dir, que només tenim amb aquest espai el que es distribueixen una, dues, tres i quatre habitacions. Si passem, totes les peces funcionen, les potes intenten ser sempre relliscants. Llevar dels dormitoris, en els quals sí que són abatibles. Les peces dels dormitoris sí que són abatibles, mentre que aquestes són corredisses. Així que hem buscat també, ha tingut molt bon gust els propietaris, diguem-ne, de crear aquesta textura que és diferent tant en la zona on se posen les mans com la zona que tenim de la part interior. Què passa? Com hem dit abans, ens trobem moltes vegades que els espais són difícils. Perquè es troben que així estan pujant, per exemple, així estan pujant això són les xemeneies de ventilació en molts casos. Hem anat, diguem-ne, hem procurat d'alguna manera anar aprofitant tots els espais, tots els racons, perquè encara estem acabant coses, com pensem. Sempre hem intentat que els espais estiguin molt aprofitats. També s'han hagut de buscar peces que tingueren dipòsits que siguin més menuts, etc. I anar buscant sempre el màxim d'aprofitament de l'espai. Passem a la cuina, que realment vol ser una cuina en el sentit de cuina americana, en la qual se podem adonar que aquesta peça encara és una peça recta, però així anem a buscar tots els racons que se'ns han quedat d'aprofitament. Per això donar lloc a uns espais, a uns racons, sempre col·locant peces que siguin materials industrials, donar-li una racionalitat. L'important d'això és la tranquil·litat d'esperit que et dona la possibilitat de voler que l'horitzó el tingués molt llunyà. Això és important perquè tranquil·litza l'estat, la psicologia i l'estat d'ànim de les persones. I això per a nosaltres és important, que la gent siga feliç en les cases que dissenyem. Amb la qual cosa tenim tota una peça, diguem-ne, que està apegada sobre el que és la façana i hem hagut d'anar distribuint les peces d'una manera al mil·límetre tota la resta que ha quedat. De tal manera que tenim una zona que és de treball, una zona de fabricació, que és la cuina, una zona
que és, diguem-ne, de recolzament, que seria una espècie d'office, i tenim així el que seria el menjador. Què passa? Que sempre, si se n'ha donat, tenim vidre, tenim grans finestrals en la part d'allà i també tenim finestrals a dir. Mai no et sents tancat. La idea d'esta vivenda, d'este habitatge, és sempre la sensació de llibertat, de que no quedes mai coartat, la visual mai no es queda tallada. I això és el punt important de la casa, és a dir, la fluidesa, que realment estem així. Tenim tot en una mateixa peça, tenim el que és el menjador, tenim l'office, el recolzament i la zona de treball. I al final això és el que és important. Què passa? Que moltes voltes tots els electrodomèstics s'han anat en camí d'alguna manera que pudiera donar solucions. Tenim ahí la televisió, etc. I intentar que hi hagi el mínim d'elements per a que se pugui viure d'una manera sense tindre massa trastos, massa mòbils, etc. Que no estigui. Ara de moment, com encara està acabant-se d'arreglar, encara tenim poquet, però vaja. La vida real és aquesta. La vida del que passa, en realitat, les pel·lícules ens ensenyen que tot està arreglat. Això realment les nostres cases, les cases estan per a viure, per a disfrutar-les, inclús per a embrutar-les, i no per a mostrar-les. El que fan moltes voltes en l'arquitectura és simplement ensenyar les cases i després les tanquen i després només serveix com una tomba. Nosaltres fem les cases per a viure, senzillament, per a que la gent siga feliç.